Aquest cap de setmana el Barnasants, el Tradicionarius i la Casa València porten a la ciutat un pessic de cultura popular valenciana. L'Auditori és l'escenari de dos concerts. La Banda Municipal de Barcelona i Miquel Gironès, ex-dolçainer d'Obrim Pas, ofereixen dissabte un concert de dolçaines. I en acabat, la festa es trasllada a Gràcia amb una petita reproducció de les festes de moros i cristians. Jo sóc qui sóc, si vols veure'm en veu. Ovidi Montlló és el protagonista del concert de diumenge, un homenatge al cantautor d'Alcoi en un format únic, banda sinfònica i veus. Si voleu conèixer el talent dels joves creadors audiovisuals de Barcelona, teniu una cita al Visual Sound. ¿Me estás llamando mentiroso o qué? No, no, quiero decir que yo no he dicho eso exactamente así. Les projeccions es duen a terme a 8 equipaments municipals de 7 districtes de la ciutat. El Barcelona Visual Sound aposta pels creadors joves, per la diversitat de formats i disciplines audiovisuals i per donar cabuda a públics i persones creatives amb sensibilitats diferents. I seguim parlant d'audiovisuals, perquè també hi ha cinema independent nord-americà i ho demostren a l'Americana Film Fest. Els cinemes Girona són la seu de la tercera edició del festival, que per primera vegada inclou una secció documental. S'hi projecten pel·lícules que han triomfat a festivals d'altres indrets i hi ha una sessió gratuïta amb 12 curtmetratges que evidencien la diversitat de l'audiovisual als Estats Units. Per últim, us convidem a compartir els vostres trucs per estalviar energia en una trobada molt especial. La Fàbrica del Sol celebra un vermut amb bona energia aquest dissabte. És una bona ocasió per compartir dubtes, trucs i inquietuds al voltant de l'ús i l'estalvi d'energia a casa. Hi ha moltes propostes i són ben diverses. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana. Tararà, tararà, tararà.